Què cal fer per afegir-nos al Zoom? Escrivim www.independentspersal.cat. Tot seguit, a la columna de l'esquerra hi trobarem el Zoom. En el formulari escriurem les següents dades: el nostre nom, la professió i un correu electrònic. Cal escriure una frase que expliqui per què dones el teu suport a Independents per Sal. Seguidament, fem un clic a escollir fotografia. Ens apareix un quadre a dalt a l'esquerra. Fem clic a navegar per escollir una fotografia del nostre ordinador. Escollim foto i fem un clic a acceptar. Ja veiem el nom de la foto que hem escollit i ara escriurem el codi de seguretat que veiem a la dreta. Només cal pitjar enviar i ja està! Les dades s'han enviat correctament. Gràcies! Independents per Sal.